Acostat aquí, m'ha vingut, s'ha fet molt amic nostre. Cavall! No, oh, no! Mira, ara què? Pues res, tu filma-ho. Ja. Només et demano que ho filmis. Ja veuràs com sortim d'aquí amb el cotxe sense que se'ns tirin a sobre. No tenen altra cosa que fer que tirar-se'ns a sobre, els cavalls. És que tu què saps, si aquests cavalls, que si estàs en el seu... Mira, és que fantàstic. Per això. No hi ha ningú aquí. Bueno, però alguna de paisatge faré. Els Carreño, al desert d'Arizona. Carreño, oh. Te'n recordes que no podíem anar amb Paulo al parc o no podíem fer qualsevol cosa sense que s'emportés la càmera de vídeo? Perquè... Era superpesat, tio. Deia que si no... Per això m'ha estimat a la càmera. Que hi ha una cosa que et vull comentar. El pare... va deixar una cinta. Com que va deixar una cinta? Pues que abans de morir va deixar una cinta. I on està aquesta cinta? A casa. Però de la cinta del pare ha sigut molt bèstia. Ho sento molt. M'ha costat creure'm, David. Saps perfectament que jo no em vaig poder despedir del pare. Jo sabia que ell volia deixar-nos una despedida. Que no li vaig demanar perdó. Ja saps que era el seu estil, gravar-ho tot en vídeo. Anna, no us parlàveu amb el pare. I? No creus que hauria de decidir jo si volia veure la cinta o no? No creus que hauria de decidir jo? O és que jo no puc decidir res de la meva puta vida, David? Perquè considero que això era algo que jo tenia que decidir, no tu per mi, m'entens? No sé, que hi ha la cinta i la veritat és que em fa una mica de por. Es va morir i vaig pensar que no era necessari. Realment mai he sabut ben bé el que pensava el papa de mi. Deixa. Què passa? Que només volies la cinta per tu, no? El pare trobava molt a falta. I ho va passar molt malament aquells anys. En el papa s'estava morint. Vosaltres us estàveu començant a parlar des de feia anys. Fa un any que tens la cinta, vale? Un puto any, David. Jo no suportava veure'l d'aquella manera. Hi havia una part de mi que te tenia ràbia per jo. Ho sento. Anem. Anna! Com estàs? Què passa? Tu, tio, del vàter, què passa? Què passa? Què passa, esto, nena? Què passa? Oye, estoy harto ya, tía. Anna, no se puede vivir así, es que pasa de todo. Con tu habitación haz lo que te dé la gana. Haz lo que te dé la gana. Vale. Pero la casa está llena de mierda, está todo lleno de mierda. No sé qué hacer contigo. Mira cómo está la casa. ¿Cuánto hace que no recoges una puta mesa? Oye, que no soy tu puta chacha, ¿vale? Venga, hombre, papá. Háblame bien con respeto. Yo a ti te he respetado siempre. Esto no puede seguir así. ¿Qué quieres, que me vaya? Esto no va a seguir así. ¿Quieres que me vaya? Tienes 18 años. Sí. Puedes hacer con tu vida lo que quieras, pero esto no lo vas a hacer. Estás destrozando a la familia. Estás destrozando a la convivencia. ¡No se puede vivir aquí! ¡No se puede vivir! ¡No se puede! ¡No puede cagar a nadie! ¡Mira! ¡Toda esta mierda es mía! ¡Todo es mío! ¡Todo es tuyo! ¿De quién es esto? ¿De quién es esto? Tranquilo, tranquilo.
Por eso se fue mamá de casa. Què? Què hem de fer? Perquè sortim d'una i ens en fotem en una altra. Bueno, jo també la vaig cagar, l'he estat cagant durant tot el viatge. I no em veia tampoc amb el dret d'acabar d'amargar-nos el viatge. Ahí está. Tranqui. Ho sento. Ja ho sé. No vull estar així per cap dona. Quan arribem a Barcelona, el primer que faràs què serà? Et ve de gust veure un vídeo? Gràcies. I demà és un gran dia. És l'últim dia de l'any i... Si tot això ens ha servit per poder passar un cap d'any de puta mare a Las Vegas demà, pues, here we go. Por el nuevo año. Get your kicks. On Route 66. On Route 66. 66. Avui pot ser l'dia del que tants cops li havien parlat. Potser que acaba una etapa i ella fa tard, s'espanta, ho amaga. Perquè un núvol ha de ser un amagatall que duc. Tants anys fugint sense canviar de lloc, només mirant, s'espanta, ho amaga. T'ho juro, la gent va super desfassada i encara no són ni les 12. Baby, baby! I tres catalans aquí a Las Vegas. Doncs pues mira, jo què sé, estem fent la ruta 66. Estem a punt de tenir les campanades. Que s'ha unit amb nosaltres des de Barcelona. Jo estic estudiant aquí, jo. Què estàs fent? Bueno, jo sóc actor. Oh, és actor, és actor! Ara a les 12 va ser no sé què d'unes boles. Unes boles. I has de fer un petó, has de buscar algú per fer-li un petó. És la tradició aquí. De fet, tu qui li faràs el petó? No ho sé. Hi, hello. Say hello. Hello, Barcelona. See you next year. S'espanta, s'amaga, et truca.
David. Vaya pivo. És que no sigui aquesta merda. Hola, bombó. Aquest és el meu bombonet. Un altre cop amb la càmera, treu la càmera, no? No, no, que no t'agrada fer un càmera. Mira, David, no volies gravar tot? Marxo, eh? T'agrada, t'agrada. Marxo. No, com ho diuen, això? La càmera te quiere. No. Get your kicks now.